El Terrassa Futbol Club vol reenganxar-se de nou al play-off descens, del que li separen 4 punts després de 2 empats consecutius. El conjunt de David Pirri, 6è amb 22 punts, rep aquest diumenge el Vilafranca, un equip que està en forma i que només té un punt menys que els agrencs. El Terrassa, però, vol brindar una victòria a la seva afició després de sumar una derrota i un empat en els últims 2 enfrontaments a l'Estadi Olímpic. El tècnic del Terrassa espera un partit ben diferent al que va disputar diumenge contra el Sabadell B. Un rival que te va a jugar de tú a tú, sin ningún complejo, un campo grande, tiene jugadores para ello y con la confianza de que ganó la semana pasada y que están sacando puntos, están en una posición en la tabla cómoda y no tienen absolutamente nada que perder. Es un equipo que juega bien al fútbol, es un equipo que juega sin complejos, es un equipo técnicamente bueno, utiliza un sistema táctico muy ofensivo y es un equipo que lo hace peligroso porque fuera de casa al equipo rival, como va por el partido, pues se siente cómodo y es un rival complicado y a los que a mí me gusta ir a ver y a los que me gusta cómo juega. El Vilafranca fa 5 jornades que no coneix la derrota, amb un balanç de 3 victòries i 2 empats. Diumenge va superar per 2-0 el Vilassar de Mar i cap dels 2 gols els va marcar Santi Triguero, un dels pitxitxis de la competició amb 9 dianes. Per aquest partit, David Pirri recupera Geri després de complir 2 partits de sanció. Sergi Pérez i Mario, amb problemes físics, són dubte, però tot sembla indicar que entraran a la convocatòria. El partit, que començarà a les 5 de la tarda, serà dirigit per Bruno Montoro Ferreiro i es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa.